L'entrevista de la ciutat. Arribem pràcticament a 2:15 del matí. Entrem ja en temps de conversa a la ciutat, al temps de l'entrevista. Avui hem convidat a l'alcalde de Palafolls i president del Consell Comarcal del Maresme, el Francesc Alemany, per parlar de reptes, dels reptes que té per davant la nostra comarca. Senyor Alemany, què tal? Molt bon dia. Gràcies. Hola, per acompanyar-nos. Bon, gràcies a vosaltres. Alcalde, president del Consell Comarcal, ho serà fins al 2025. Parlem d'una presidència partida. L'alcalde de Premià de Mar, Rafa Navarro, el rellevarà en el càrrec a partir del 2025. Una fórmula de la que ara ho comentàvem amb el senyor Alemany. Jo n'havia sentit a parlar poc, em deia, home, això no és nou, però n'hem sentit a parlar molt en aquestes últimes eleccions, tant a les municipals com també a les espanyoles, no? Que està per desencallar encara el tema, no? Però, bueno, vostès ho han resolt d'aquesta manera, el Consell Comarcal, 2 anys cadascú, no? Mm-hmm. Sí, no, li comentava ara a microtacat, sí, que al final, per poder gestionar amb certa garantia, necessites estabilitat, val? És molt bonic l'escenari idíl·lic de poder governar tots junts i consensuant-ho tot, però la realitat és molt més complexa i molt més difícil, i a més és molt lícit que sigui així, perquè cadascú té la defensa de les seves creences, defensa de les seves postulats, no? I per tant necessites estabilitat, i una manera de poder assolir aquesta estabilitat precisament és un acord d'aquest tipus, no? Que en aquest cas concret i en el cas de Rafa i meu, es dona perquè fem una prèvia i en parlem tots dos i ens convencem tots dos de que no només és possible, sinó que pot ser molt, molt positiu, no? Perquè hi ha una vessant humana de relació i de feeling, no? Que ha de donar-se. Si no es dona això, aquest tipus de circumstància també pot ser complexa de gestionar, eh? No, perquè el que no té sentit és que el dia el dia que vam constituir el Consell Comarcal vàrem a la part expositiva, a la part de que vam explicar una mica el procediment que faríem, jo vaig indicar molt clarament que es tractava d'una sola presidència en dos presidents. El que no pot ser o no és aconsellable és que siguin dues presidències de 2 anys cada una, sinó que és una sola presidència en dos presidents. Per tant, una acció de govern que tindrà dues persones al capdavant, que es rellevarà una a l'altra i ja està. Vessant humana, ha dit vostè, vessant humana, d'anar tots a una. Li pregunto si aquí a l'Alt Maresme, sobretot on som nosaltres, bé, vostè és el president en aquest cas del Consell Comarcal i per tant abarca tota la comarca, no? Però nosaltres que ens acudim aquesta més amunt, som capaços d'anar tots a una, president? O al final, després de les reunions, tothom escombra cap a casa? Jo faria una analogia en aquest sentit, que aquells que tenen el gust, la possibilitat de poder viure en comunitat, no?, en una comunitat de veïns, i han accedit a alguna reunió d'aquest tipus, no?, i han pogut valorar què hi passa, doncs que faci una miqueta, doncs això, una comparació, no? És a dir, sembla evident que tota la comunitat té les mateixes necessitats, no?, i que quan cal posar un ascensor, doncs cal posar-lo per tota la comunitat, o si s'han de posar plaques fotovoltaiques és per tota la comunitat, o si s'ha de fer una millora a la façana és per tota la comunitat, o etcètera, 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 etcètera. Però tot i això, resulta que hi ha tants caps, tants barrets, no? Hi ha gent que no ho veu clar, no li va bé, no li sembla bé, li sembla que no pertoca, i els que viuen al baix no volen l'ascensor, els que viuen, els que tenen altre tipus d'accés energètic perquè no volen plaques, els que la façana ja els hi sembla bé o no tenen disponibilitat econòmica, no volen posar els diners. Aquesta circumstància passa en tots els àmbits en els quals s'ha de consensuar aspectes o reptes comuns, no? I per tant, no som especialment complexes a l'Alt Maresme respecte a altres realitats que puguin existir. Simplement cal trobar l'encaix, allò que aquells temes concrets que sí que ens interpel·len a tots de la mateixa manera i que per tant podem arribar a acords. És això. Després, evidentment, quan prioritzes, doncs per alguns és més important alguna cosa, per nosaltres és una altra cosa, no? Bueno, es tracta de començar per algun punt i seguir treballant junts i fer aquesta i tenir aquesta cultura de plantejar el repte de la gestió i de l'administració pública des d'un punt de vista conjunt, no des d'un punt de vista de cadascú per la seva guerra.
I hi ha voluntat, la sensació d'aquella reunió del 16 d'octubre, quan van acabar, vostè ja com a alcalde també, però també com a president del Consell Comarcal, creu que hi ha voluntat? Hi ha ganes d'anar tots a una? Mai és problema de voluntat, mai. Sempre hi ha voluntat, perquè la gent pot tenir una imatge a vegades, bueno, de fet, molt sovint distorsionada sobre el que és els responsables polítics, no? Mm. I que bueno, en fi, de fet, que depèn de com és la distorsió, pot ser molt complicat. Hi ha polítics que també s'ho han guanyat a pols, sí, senyor Alemany. Certament, hi ha gent que ha fet molt mal a premsa del sí, que seria la gestió. Sí. Però la immensa majoria dels responsables i les responsables polítics tenen com a únic objectiu treballar pel seu municipi, no? Mm. No, val? Per tant, la voluntat no és mai el problema. El problema són les circumstàncies. El problema són les circumstàncies i les prioritats, d'acord? Tots tenim sobre la taula necessitats conjuntes. Altra cosa és el que comporta gestionar aquestes necessitats conjuntes, no? Normalment el tema econòmic sol ser un aturador o dificulta arribar a acords, perquè no sempre tothom té, o normalment el que té normalment la gent és dificultats per poder aportar econòmicament, no? Però mai és un problema de voluntat. Sempre tots tenim clar que el que volem és que vagi millor i si aquesta millora és extensible al nostre voltant, doncs fantàstic, no hi ha cap problema en aquest sentit. Li pregunto com a president del Consell Comarcal del Maresme, però també com a alcalde, què és el que és just i necessari per la nostra comarca? Vostè parlava de circumstàncies... Què és el que li cal a la comarca del Maresme, el senyor Alemany? Home, la comarca del Maresme ara està, en aquests moments, està implicada en reptes de molta importància, ¿vale? I alguns ja porten treballant-se fa temps, ¿vale? El repte de la mobilitat, en aquest sentit, a la comarca del Maresme, és un repte molt, molt clar, que té dues vessants, una vessant el que seria els vehicles dels ciutadans i ciutadanes, i una altra cosa seria el transport públic, no? Amb el tema del ferrocarril com a element central, no? Aquest és un tema que fa molt de temps que s'està treballant. Hi ha un projecte de pacificació de la Nacional 2 que ja s'ha encetat, ja s'ha començat a treballar per la part sud de la comarca, no? Mm. Però que encara s'ha de desenvolupar la part central i sobretot a la part nord, que ens afecta a nosaltres, no? I aquí Calella és un exponent claríssim d'aquesta circumstància. Ja hi ha hagut un alliberament de l'autopista i, per tant, en aquest sentit, ja hi ha uns passos que s'han fet per tal de que sigui més fàcil aquesta circumstància, però encara queda molt per treballar i, de fet, en breus, en un parell de setmanes, tenim una reunió al Consell Comarcal que, mira, és primícia això, perquè avui em sembla ahir, o avui hem enviat la notificació als ajuntaments, no?, amb la consellera de Territori perquè ens expliqui les últimes... valoracions que s'obtenen amb els acords de govern, si és que s'acaba realitzant aquest govern a nivell estatal, no? Els acords de govern per tal de desencallar aquesta pacificació de la Nacional 2 i també amb el tema de la Renfe i aquest traspàs de la Renfe, no? Aquest és un repte molt, molt clar que vertebra tota la comarca, però n'hi ha d'altres de reptes també molt importants, i només en diré un allò perquè tinguem clar que és molt inherent a la nostra ubicació geogràfica i a la nostra estructura orogràfica, no?, que és el tema del canvi climàtic, no? Nosaltres estem molt, molt afectats d'una manera molt evident i molt clara, tant econòmicament i socialment, per les afectacions que hi ha en tota la xarxa, en tota la banda costanera, com després també els patrons climàtics de sequeres, de pluges, torrencials i tot plegat, no?, en una comarca que es diu Maresme perquè precisament ve d'una etimologia determinada, no?, i vertebrada per una sèrie de rieres, no?, i aquest és un altre tema que hem de treballar també molt conjuntament com a comarca. Per exemple, em poso dos com a... Sí. Si li sembla, centrem-nos en el primer, amb el tema de la mobilitat. Treballar a fons el tema del transport públic per tal de convertir l'N2 en una via amable al seu pas pel Maresme és un dels grans reptes de comarca. Això ho ha dit vostè fa pocs dies en una entrevista que li llegia a Premià Mèdia, crec que era. Aquests dies que hem sabut també que el Ministeri de Transports i Mobilitat del Govern Espanyol i la Conselleria de Territori de la Generalitat han arribat a un acord per iniciar la tramitació administrativa i econòmica de la pacificació de la N2 i la permeabilitat de l'autovia C32, en aquest cas. La inversió estimada és de 384 milions d'euros que finançarà el Ministeri directament o a través d'ADIF. Senyor Alemany, tot això què vol dir? És a dir, perquè els ciutadans ho entenguem. En quins temps ens estem movent? I li pregunto si la pacificació de la N2, el seu pas per l'Alt Maresme, serà una realitat en aquest mandat. Però aquesta és una pregunta molt complicada,
perquè es tracta d'una acció que no només és complexa des d'un punt de vista de gestió administrativa, estrictament. I per tant, els que som de l'Alt Maresme tenim una imatge molt clara, que és les obres de millora de la Nacional 2 des de Tordera fins a Girona. Que claven el cel, senyor Alemany. Doncs com a imatge em sembla que davant de la petició de si som capaços o no d'acabar-ho en aquest mandat, no? Jo crec que és bastant il·lustrativa. És a dir, hi ha qüestions que depenen dels municipis i qüestions que no depenen dels municipis. Per tant, si la pregunta és si totes les accions a nivell de pacificació al Maresme Nord, a la Nacional, estaran acabades en aquest mandat, jo la resposta crec que hauria de ser no. Segur que no. Que estaran arrencades i que estaran en marxa? Sí. Estaran arrencades, estaran en marxa, no? I és un procés que només de gestió administrativa, 300 i escaig milions d'euros, estem parlant d'una complexitat important i d'unes dificultats, o que pot haver-hi diverses desviacions o desviaments a nivell de calendari que no depenen de nosaltres, sinó que depenen del procés que pugui donar-se a ministeris, no? A Madrid, no? I de Madrid a la Generalitat, de la Generalitat cap al territori. Per tant, com a objectiu a nivell d'aquest govern comarcal és que tot això arrenqui sense solució o sense que es pugui aturar, que diríem, no? Després, com quan s'acabarà, això em supera, penso que em supera, i que si dic alguna cosa això em perseguirà, la maroteca sí. Em perseguirà, per tant... Almenys que no ho digui, doncs. No la diré, però que arrencarà, i que arrencarà d'una manera que sigui molt, molt clara i molt evident, sí, n'estic convençut, sí. que això funcionarà. Quan diu que arrencarà, què vol dir arrencarà? I per on arrencarà? Bé, aquí hi ha dos conceptes que són molt importants. Una són les accions que des d'un punt de vista públic es poden realitzar, vale? I després és el canvi de mentalitat de les persones, perquè a vegades la gent quan parles de pacificació de la Nacional 2 la gent tendeix a no tenir en compte, no pas oblidar, però no tenir en compte que estem parlant de 400.000 persones, i 400.000 persones, encara que es moguin com un patró d'electró, allò anar i tornar amb el poble al costat, generen una mobilitat, i per tant és difícil que pacificar pugui ser assimilable a aquesta imatge bucòlica d'un passeig en el qual de tant en quant hi passa un vehicle i tothom va en bicicleta. Sí, sí, sí. Això no és possible mentre hi visquin 400.000 persones al Maresme. Val? Aquestes persones no estan ni repartides homogèniament, ni cada realitat és igual. Evidentment, el tram baix del Maresme a tocar de l'àrea metropolitana és una cosa, el tram central de Mataró és una altra, i el tram de l'Alt Maresme n'és una altra. I l'orografia tampoc és la mateixa, ni les circumstàncies tampoc són les mateixes. Val? Pacificar vol dir reduir substancialment el volum de vehicles que transiten, no? I que té com una referència la Nacional 2 a ple rendiment, d'acord? I que travessa els municipis, no? Això evidentment que es pot treballar i molt, i en paral·lel també treballar altres tipus de mobilitat amb transport públic i amb bicicleta o amb vehicles que no consumeixin carburant, diguéssim, no? Però hem d'entendre que encara que només sigui per anar d'un poble a l'altre, la gent agafa el seu vehicle, i per tant aquí hi ha un canvi de mentalitat que també s'ha d'anar donant, i això no és un canvi d'un dia per l'altre, sinó que és un canvi progressiu que ha d'anar acompanyat de l'amabilitat i la possibilitat de poder-lo fer, que és el que l'administració ha de posar sobre la taula, aquesta possibilitat de que no sempre haguem d'agafar el vehicle per tot i per anar arreu, no? I per tant tinguem un transport públic i la possibilitat de fer moviments amb d'altres sistemes que siguin amables i que a més ens ajudin a fer salut i a fer una millor qualitat de vida. Però això no és un procés que pugui donar-se d'un moment a l'altre. Hem de començar per posar les condicions perquè després la gent també s'hi apunti i faci aquest canvi de mentalitat. Un transport públic que si no es resol, doncs serà difícil, com molt bé vostè diu, a fer més amable la N2. El desplaç integral de Rodalies que Esquerra ha negociat, en aquest cas amb el PSOE, és, diguem-ne, el futur? I això del traspàs integral, vostè que és del partit, què vol dir això de traspàs integral, senyor Alemany? Traspàs integral vol dir gestionar tots els àmbits que tenen a veure amb el,
amb aquest servei, que diríem, vale? Fins ara hi havia un traspàs de vies o hi havia un traspàs de... Bah, és igual. Al final, sembla que per un ciutadà o una ciutadana qualsevol es fa molt evident que si no és un traspàs que inclogui personal, infraestructures, maquinària i finançament, no té cap sentit. No en té cap de sentit, perquè llavors sempre entren en contradicció els interessos diferents o els punts de vista diferents, vale? Traspàs integral vol dir estrictament això. Vol dir traspàs global de tot el servei, en tots els sentits i en tots els recursos, d'acord? Per tant, li faria una miqueta la mateixa analogia que la Nacional 2 des de Tordera fins a Girona, no? Aquest tipus de circumstàncies, com diuen a Madrid, no són costumbre, no s'han fet habitualment i costa molt, hi ha moltes resistències des de bueno, històricament, no? Fa molts anys que se'n parla d'aquest traspàs, molts anys, uh-huh. No? I s'ha arribat en els moments que s'ha arribat, no? I amb les circumstàncies que s'hi ha arribat també, d'acord? Per tant, el que és molt evident és que si no és aquest tipus de traspàs integral, amb tots, repeteixo, serveis, infraestructures, equipaments, personal i finançament, la possibilitat de millorar-lo a nivell de gestió, la possibilitat de que aquesta gestió propera tingui una repercussió a la ciutadania i que sigui molt més òptim, disminueix. No, uh-huh. A la mesura que això sigui possible, segur que es pot millorar i moltíssim, i apostar-hi i moltíssim, per tal de que la gent ho pugui utilitzar amb tota la tranquil·litat i no estar content si un dia arriba a l'hora, perquè ha arribat a l'hora. Però anem tan endarrere que, clar, ens donen ara el traspàs integral, eh? Sí. de Rodalies, però anem tan endarrere, l'altre dia ho comentàvem amb l'alcalde de Campolia i també amb el Pere Xirau, l'alcalde de Canet de Mar, no? És un caramelet aquest una miqueta enverinat, tenint en compte que anem tan endarrere, d'on traurem els cèntims als catalans? Repeteixo. Per posar-ho tot el dia. Repeteixo. Aquest traspàs ha d'anar acompanyat de finançament. Sí, si no va acompanyat de finançament, si l'estat espanyol no... I vostè creu que anirà acompanyat? S'ha negociat així. Després ve la realitat, d'acord? És a dir, em sembla que tots els que més o menys estan informats de l'actualitat saben perfectament que del pressupost que cada any s'aprova fins a l'execució final del mateix pressupost hi ha un marge suficientment important com perquè cada any se vagi acumulant aquest dèficit fiscal, no? Això passa cada any a Catalunya. Per tant, si vostè me diu està vostè totalment segur de que tindrà tot el finançament que s'ha acordat i tot plegat, li diria que, bueno, quan ho vegi, doncs estaré convençut del tot, no? Uh-huh. Ara, s'ha negociat d'aquesta manera, perquè hi hagi aquest traspàs i amb aquest finançament inclòs, que si no ens passaria com quan es va traspassar les presons o quan es va traspassar sanitat o es va traspassar altres serveis que ja són gestionats plenament per la Generalitat, però que han sigut un problema financer molt i molt important perquè no van anar acompanyats amb la suficient finançament possible en aquests casos. Res, només un parèntesi, perquè ho ha anomenat un parell de vegades i a mi també és un tema que també em preocupa molt perquè és una carretera que faig molt sovint per feina. Això de les obres de la carretera des de Tordera a Girona, ja, vostès que deuen trucar i deu haver-hi algun interlocutor a l'altre cantó del telèfon, alguna explicació mínimament convincent del per què al final hem gastat tants milions d'euros per pràcticament fer accessos? Quatre accessos? A banda de la vergonya. Bueno, hi ha explicacions tècniques, hi ha explicacions econòmiques, de manca de finançament per poder-ho fer correctament, però cap de convincent. Vostè m'ha demanat de convincents, no? De convincent no n'hi ha cap. No n'hi ha cap perquè en principi tots els que hem estat esperant aquests 20 i escaig anys perquè és... Per anar fins a Girona... Sí, dignament, amb un doble carril, no? És a dir, connectar amb l'autovia, bàsicament, no? Doncs pensàvem que tindríem, doncs, des de Tordera fins a Girona, aquest doble carril, sí, sí. No, d'anada i tornada. Bé, doncs la realitat és la que és i no... I bàsicament és un tema econòmic, perquè el tram aquest que no s'ha desdoblat en molts casos té una complexitat a nivell de gestió
tècnica i de desnivells i de topografia i de tot plegat que era molt diferent al tram d'autovia que ja existeix des de fa una dècada i escaig, o més d'una dècada, no sé quan fa ja que existeix, no? I segurament doncs aquest deu ser la raó clau per explicar aquesta circumstància. Aceptamos pulpo, como animal de compañía, no? Jo no estic gens convençut, eh? Vostè me pregunta una cosa i tant. Però diguéssim que... Li agraeixo la sinceritat. A banda de vergonya, no trobo gaire més. Molt bé. No. Senyor Alemany, vostè ha declarat a més d'una ocasió que la via del tren, com diem aquí al Maresme, s'ha de traslladar a l'interior i ha d'anar en paral·lel a la... Jo he dit això? A la C-32, sí, vostè ho ha dit, jo ho he llegit en alguna entrevista. Doncs, no és correcte? Li preguntava això perquè el temporal d'aquest cap de setmana, de tants dies de temporal, no sé si he vist les imatges de Pineda, per exemple, han aflorat els fonaments de les antigues cases de la Guàrdia Civil. Sant Pol de Mar també, les imatges fan fredat a tocar de la via del tren. Des del Consell Comarcal del Maresme, si s'ho miren això... Sí, tant que ens ho mirem per força. No, hi ha una part substancial de la comarca que està afectada per aquesta circumstància. Fixi's que quan he fet la introducció de dos dels molts temes que podíem plantejar com a elements troncals de reptes a nivell de comarca, l'altre era el tema del canvi climàtic i les afectacions del canvi climàtic. Correcte. No? El que hem vist aquest cap de setmana és una afectació més d'aquesta circumstància, no? És a dir, estem perdent claríssimament, i crec que ja fa unes quantes dècades que passa això, no? Estem perdent les nostres platges, en alguns àmbits del Maresme s'estan perdent les platges, no? Això té unes afectacions socioeconòmiques directes, òbviament, de cara als àmbits econòmics que en treuen gaudi o d'aquesta circumstància, però també té unes afectacions, òbviament, també a nivell de mobilitat i del dia a dia de la gent de la Maresme. La línia del ferrocarril s'ha convertit, a banda d'una autopista de comunicació, no? Amb més o menys qualitat, però una autopista de comunicació, s'ha convertit també en una frontera, s'ha convertit també en un dic de contenció d'una dinàmica de pèrdua o de regressió de costa, no? I per tant, en la mesura que desenvolupa aquesta tasca de dic de contenció, diguéssim que suma importància, suma rellevància, no? I fa que sigui encara més complexa de traslladar en aquest corredor intern. I dic encara més complexa perquè hi ha tota una estructura econòmica i social que s'ha desenvolupat al voltant d'aquesta línia de ferrocarril, que d'un dia per l'altre no canvia. És a dir, tots els pobles de mar que tenen la línia de ferrocarril, si això es trasllada al corredor, a l'únic corredor possible, que és el corredor de la C-32, doncs canvien moltíssimes coses, no?, que d'un dia per l'altre, que no són senzilles, evidentment, només amb infraestructures, només amb estacions, s'ha de fer una inversió enorme, evidentment també la línia, no?, i canviarà també la dinàmica social i econòmica de molts municipis. Per tant, aquest trasllat que té qüestions molt positives, no?, molt evidents, no?, que seria també permetre aquest accés franc a la costa, no?, a les platges, almenys les que quedin, també té aspectes negatius, no? I un que no estava plantejat en el seu moment, no a l'inici d'aquesta discussió, que ja fa molts anys que es té, que és aquesta feina de dic, aquesta tasca de dic de contenció que fa la línia ferroviària, doncs ara pren una importància molt destacada, no? Perquè o bé corregim el problema, si és que som capaços, que genera aquesta dinàmica, no?, que és l'aportació de sediments, que és la gestió a la costa en aquest sentit de sediments, o bé tenim altres problemes que ja tenen molt més a veure amb la resiliència i amb el fet d'adaptar-nos a un canvi climàtic que cada vegada serà més important, que generarà un augment del nivell de l'aigua i uns patrons repetits d'aquest tipus de situacions meteorològiques que van atacant la costa
i que la van fent retrocedir. Canvi climàtic també són energies netes, de les que no contaminen, i aquests dies hem vist que s'han instal·lat plaques solars damunt del túnel de la C-32 a Mataró, que ja estan en funcionament. És una de les 22 plaques, plantes fotovoltaiques que la Generalitat instal·larà als 6.000 quilòmetres de carreteres que gestiona el Departament de Territori. N'ha presentat el programa, és el programa d'autogeneració i sobirania energètica per aconseguir el consum propi de les carreteres de la Generalitat. La propera arribarà al peatge de Santa Susana, també se'n preveuen a Sant Pol i a Arenys de Mar i també a Vilassar de Dalt. Les de Mataró ja funcionen, president. Bé, és el camí. De fet... Perdoni, i a les ales que van quedar buides dels peatges de la C-32, també. És el camí i, de fet, no només la Generalitat, sinó que tots els municipis, en la mesura que poden, estan fent aquesta mateixa tasca amb els sostres d'equipaments municipals i amb allà on podem invertir, i gràcies també als fons, en aquest sentit, o molt vinculat als fons de Next Generation, no?, europeus, allà on podem invertir, perquè, evidentment, la despesa energètica i la volatilitat dels preus en aquest sentit i, evidentment, l'afectació en el medi, no?, en el clima, fa molt de temps que ja... Amb això també anem tard. Amb això també anem clarament tard, no? Però fa molt de temps que hauríem d'haver pres una sèrie de decisions per tal de corregir una actitud que només ha tingut en compte el patró econòmic, no?, com a referència, i no ha tingut en compte el patró de la convivència i del món que hem de deixar a les generacions futures, no? I, per tant, no només la Generalitat, sinó que tots els municipis, repeteixo, estem fent aquesta... A Palafolls mateix tenim 5-6 equipaments que ja estan en marxa la instal·lació de plaques fotovoltaiques en aquests equipaments, no?, amb l'objectiu precisament d'això, de ser molt més respectuosos, de rebaixar substancialment la factura energètica i, per tant, també de poder, al final, alliberes finançament per poder dedicar a la teva ciutadania, no? Uh-huh. Si no, estàs gastant estrictament pagant la factura de la llum, no? És una iniciativa molt interessant que espero que tingui seguiment per tots els municipis. Uh-huh. Estem acabant l'entrevista i no voldria acabar sense preguntar-li per aquesta carta que han signat els alcaldes de l'Alt Maresme. Després d'aquesta reunió del dia 16 d'octubre, sembla que ho deia el Pere Xirau aquí, va ser una iniciativa de l'alcalde de Calella enviar una carta a la Generalitat per demanar més reforços policials aquí a la comarca. No sé si l'ha signat també ja aquesta carta, vostè. Està en circuit Alemany de signatura. Jo no l'he signat encara, però està en circuit de signatura. No, la petició, de fet, és no només és compartida, sinó que és entesa també per part de la Generalitat, perquè és una petició que de forma unilateral cada un dels alcaldes ha fet també en els corresponents comandaments dels Mossos d'Esquadra. Les policies municipals estan fent un tipus d'actuació que sobrepassa el que seria la competència pròpia del municipi, perquè no hi ha possibilitat de poder comptar sempre que és necessària amb la presència del cos de Mossos d'Esquadra. Els Mossos d'Esquadra voldrien ser-hi presents, però no tenen els recursos suficients per poder-hi ser. La Generalitat voldria poder posar aquests recursos sobre la taula, i de fet en aquest últim període de 2-3 anys s'està corregint molt aquesta circumstància i entrarà noves fornades de Mossos per poder corregir aquesta circumstància. El que estem fent és intentar, com que les prioritats són importants en aquest sentit, és dir, tingueu-nos molt en compte en aquest àmbit del territori, perquè ens fa molta falta, no només a l'estiu, sinó sempre, perquè les policies municipals, repeteixo, estan fent tasques que van molt més enllà de les competències pròpies, no? I s'està fent tasques de seguretat que haurien d'estar delegades en els Mossos d'Esquadra, i que, per tant, en la mesura que els Mossos d'Esquadra tinguin més recursos, les policies municipals també podran fer aquest model de policia... La feina que els hi toca, no? La policia de proximitat.
de proximitat, no? Que és la que hauria, és la que hauria de fer, no? Sí, sí. Francesc Alemany, alcalde de Palafolls, president del Consell Comarcal del Maresme, m'alegreixo molt que hagi vingut, senyor Alemany. Moltes gràcies a vosaltres. Suposo que tindrem més ocasions de parlar. Estem a la vostra disposició sempre que sigui possible. Moltes gràcies, gràcies. Arribem a les 11 avui, Ciutat Curta, com sempre acabem amb música, avui amb la nova cançó de Cheyenne, després d'haver-ho patat molt amb Bailando Bachata, torna amb Necesito un Segundo. Demà tornem, demà dimecres, Ciutat Llarga, a partir de les 10. Demà parlarem amb la gent del gran recapte d'aliments, ho tenim a tocar ja a finals d'aquest mes de novembre, i demà també tenim tertúlia a partir de les 11. Vinga, vagi bé, adeu. Solo y tú en la casa aburrida, ey, me abriste mil heridas, yo la mantenía escondidas, esta serie ya me la vi, y aunque